Ja som al febrer, a cavall entre la celebració de l'ICE i del Mobile World Congress i de molts altres congressos. I aquests dies ens ressorgeix de nou la pregunta sobre l'impacte real del mobile a Catalunya. Estem destinats, com alguns diuen, a ser els que servim els cafès del Mobile World Congress? O també dissenyem, fabriquem i pensem la tecnologia que allà es presenta? Quin impacte té aquest congrés a Catalunya? Ens ubica en un aparador tecnològic mundial, però estem a l'altura de les expectatives? Estem navegant realment la onada? Us ho expliquem a l'Empresa al Dia. L'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Avui parlarem del Mobile World Congress, de tecnologia i de Catalunya. I ho farem de la mà dels periodistes Carlos Rojas i Gemma Fonseca. Benvinguts. Hola, Nina, com estàs? I tindrem una convidada de renom en l'àmbit tecnològic, la Gina Tos. Aquest és el podcast de Via Empresa, un podcast en català, quinzenal, sobre economia i empresa, amb el qual volem que empresaris, empresàries, directius o totes aquelles persones vinculades al teixit productiu català porteu l'Empresa al Dia. Comencem! Molt bé, doncs comencem amb el congrés que tenim a tocar, que el tenim a la cantonada. Carlos, Gemma, benvinguts. Gràcies. Quines xifres d'impacte econòmic mou el mobile? Doncs un any més el Mobile World Congress espera superar el seu impacte econòmic a la ciutat. En aquest cas es preveu entre 540 i 550 milions d'euros. Seria un nou rècord, és un congrés de rècords pràcticament any rere any, que també se li uneix un altre rècord que esperen batre, en aquest cas el dels assistents. L'any passat era de 101.000 assistents i enguany espera també superar aquesta xifra. Cal dir que el mobile en els últims anys crea al voltant d'uns més de 9.000 llocs de treball a temps parcial i que ho atura tot a nivell d'hotels i de pisos turístics. La ciutat l'any passat va fregar el 100% d'ocupació hotelera, mentre que la dels pisos turístics va quedar-se al voltant del 95%. Per no parlar dels taxis, per no parlar de la restauració. En aquest sentit, deia fa uns dies a Via Empresa Maria Muro, la CEO de Partur, que sense apartaments turístics seria insostenible continuar organitzant el Mobile World Congress precisament per aquesta taxa tan alta en aquest cas, no de disponibilitat, sinó d'ocupació. Potser no sempre ha sigut així, però, Gemma, no sé si ens volgués explicar una mica la història del Mobile World Congress. Sí. Helena, començarem un breu spoiler. La història del Mobile World Congress està relacionada, podríem dir, amb militars, telèfons prehistòrics, passem per Canes, Barcelona, un curiós germà petit i un impacte de 550 milions d'euros, com comentava el Carlos. Vinga, ja hem llançat el pescaclics, no? Totalment. A veure si el lector i l'oient es continua quedant a escoltar-nos, no? El Mobile World Congress va celebrar per primera vegada a Barcelona el 2006, una època en què no existien ni els iPhones ni els Androids, quan enviàvem SMS, no? De 15 cèntims i pagàvem o posàvem saldo, no? Estàvem en aquella època. Llavors també podem dir que tot va començar amb l'associació GSM, actualment GSMA, que es va crear a principis dels 80 i eren els operadors i fabricants mundials de telefonia. Tot va anar evolucionant i no sé si ho sabíeu, però el Mobile World Congress es va arribar a celebrar a Roma, a Berlín, a Lisboa, a Atenes i fins i tot a Madrid, el 1995. En quin any aterra a Barcelona? I llavors va ser el 2006 quan va aterrar a Barcelona. Abans d'arribar a Barcelona cal dir que estava a Canes, una capital ideal a la Costa Blava francesa, però clar, cada cop més petita, no? I aquí va ser quan vam aterrar nosaltres. Vam començar, com he dit abans, el 2006 i potser us sonaran uns sospitosos habituals d'aquella època. Nokia, les famoses BlackBerry, no? Motorola, Samsung, Ericsson, que seria interessant poder veure com ha evolucionat, no? Aquí, fins als noms actuals que tenim actualment. També han arribat a venir al llarg d'aquests anys noms com Elon Musk, Mark Zuckerberg, Hiroshi Mikitani, Satya Nadella, o el conegut escriptor israelià Yuval Noah Harari. Com a curiositat, tenim una bona notícia. El Mobile World Congress es queda fins al 2030, que és sempre la gran pregunta. Sí, sempre és la gran pregunta, i a cada mobile que acaba gairebé no? Hi ha aquesta pressa per tornarà, s'anirà, no sé què. Doncs sí, van tancar un acord al Fira de Barcelona, l'Ajuntament, la Generalitat i el govern espanyol, i fins al 2030 ho tindrem a casa. Ara bé, el Mobile World Congress no va només de telèfons mòbils, no? O sigui, què es fa al Mobile World Congress? És una pregunta que potser pels que estem a prop del congrés i de l'àmbit empresarial potser ho sabem i no ens sembla tan estrany, però potser per a altres oients no ho sigui.
Doncs tens tota la raó. A vegades sentim al nostre voltant, per exemple, des d'amigues, persones que no coneixen de fons, com bé deies, doncs que, per exemple, et diuen és veritat que les entrades valen 1.000 euros? O diria que tots els assistents són coreans o són americans? O també es presenten només novetats a mòbils, no? Quin iPhone presenten? No? És una mica així, el preu de les habitacions es disparen, la restauració, les festes, les vagues de taxis, no? És una mica el rerefons que hi ha darrere d'això. I com bé dèiem, el mobile es fa molt més, no? És bàsicament on s'explica, on es decideix la telefonia mundial, no? És un lloc decisori que també recomano molt, un article de la Gina Tos, que avui l'entrevistaràs, que també fa 2 dies va comentar el tema de comparar l'ICE amb el mobile, no? Què es fa realment a Fira de Barcelona. També no és un congrés de grans empreses només, també hi ha lloc per la innovació, per l'emprenedoria, més bé, no? Per aquelles empreses emergents, i aquí sí que té doncs, un pes especial l'empresa catalana, el 4 Years for Now. Sí, és una mica el germà petit, no?, que se sol dir... Que ja no és tan petit, en el fons. Ja no és tan petit, no?, perquè si repassem les xifres, no?, ja són 11 edicions, no?, amb la d'enguany, i acumula al voltant de 50.000 visitants. És a dir, per situar-nos, estem parlant d'un dels 5 congressos, no?, més multitudinaris dins del que és Fira de Barcelona, més enllà del Mobile World Congress. Són 900 expositors de 170 països diferents, o sigui que és pràcticament ja un congrés, no?, a part, no? Una veritable, com deies, plataforma de connexió per startups, emprenedors, també per inversors que busquen una nova idea empresarial on invertir, i doncs també fins i tot es donen premis, no?, a les startups més prestigioses del món, i com sempre, això sí, se celebra simultàniament, de dilluns a dijous al recinte Gran Via de Fira de Barcelona. És important aquest congrés, no només el 4 Years, no? Ja dic el mobile, perquè no és que succeeixi 3 dies, 4 i allà acaba, sinó que té un impacte, un llegat, no?, en la ciutat de Barcelona, i no parlem d'un llegat econòmic només, no?, sinó tecnològic. Què es fa a Barcelona per mantenir aquest llegat, Gemma? Doncs és molt bona pregunta, Helena. Si ho comparem, per exemple, amb l'ICE, no?, que ara està arribant aquí, de dir què podem fer més al sector audiovisual, doncs el Mobile World Congress va ser el 2012 quan va néixer la Fundació Barcelona Mobile World Capital, coneguda actualment com la Mobile World Capital, no? Qui hi ha darrere? El govern espanyol, la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona. Bàsicament volien accelerar la innovació mitjançant l'emprenedoria, transformació digital, noves generacions, unir la tecnologia amb la societat civil, fer que tots siguem partíceps del Mobile World Congress i que no sigui una cosa que doni l'esquena als ciutadans. I sembla que ho estan aconseguint. Sí, una manera també de no donar l'esquena és parlar del talent digital, de fet, perquè són doncs, aquestes persones que estan darrere de totes aquestes empreses. I que moltes, doncs, aquest talent el que es procura és que sigui també talent local, no només internacional. I deixar enrere el que comentaves, els cafès, no? I poder ser els que donem la iniciativa. De fet, en aquest sentit hi ha una proposta, no?, enguany, que és el Talent Arena. Sí, exacte. Precisament ara estàveu parlant, no?, del llegat, no?, que deixen i del talent digital que hi ha. Deia Francesc Fajula, CEO de la Mobile World Capital, que Barcelona ja és la segona destinació favorita per crear una startup tech i que el seu creixement era, deia, exponencial. I quan ho va dir? Doncs ho va dir a la presentació del Talent Arena, precisament doncs, un esdeveniment que busca també donar sortida, no?, a aquest talent digital. En aquest cas serà del 3 al 5 de març també simultani, tot i que acabarà un dia abans, no?, que el Mobile World Congress al recinte Montjuïc de Fira de Barcelona. L'objectiu és superar la xifra de 4.000 assistents entre desenvolupadors, no?, empreses tecnològiques, centres educatius, també inversors. I doncs què es farà i qui vindrà? Atenció, perquè és nou, però comencen forts. Alguns grans noms de ponents, com Steve Wozniak, que és el cofundador d'Apple, Laurel Lyons, exenginyera desenvolupadora de SpaceX, Blue Origin i Starlink, o Garry Kasparov, que és excampió mundial d'escacs i també un expert en IA. Per tant, una gran cita on veurem workshops, hackathons, exhibicions, entre altres propostes, i sobretot cal dir que és un espai on es donarà sortida també a temàtiques molt interessants i capdavanteres com és el New Space, la ciberseguretat o els ordinadors computacionals, que havia empreses ja els hem també tocat molt. De vegades és aclaparador aquest congrés i no podem deixar de mirar-lo, però en el fons ens mostra com no només som un territori tecnològic, no?, potent, sinó també un territori de congressos, no? Al final la Barcelona o la Catalunya dels congressos, no? Quants congressos acollim? I Déu-n'hi-do, això dona per 1.000 reportatges més la Catalunya dels congressos, no?
vam tancar el 2023, estem esperant xifres del 2024, amb més de 450 congressos. A més, des de la Barcelona Convention Bureau de Turisme de Barcelona estan darrere, atenció, al voltant de 100 nous esdeveniments per atraure a la capital catalana. I això té darrere també doncs, tot el mercat que hi ha d'hosteses, d'hostes, també que n'hem parlat a Via Empresa. Sí que recomanarem un reportatge que ha preparat la periodista Ana María González sobre això, no? Quan cobren, com funcionen els horaris, què es busca, quins perfils, és molt interessant també. De fet, Barcelona és encapçala el rànquing mundial de turisme de congressos a la darrera dècada. Fa 20 anys que la capital catalana també es troba al top 5 d'aquest apartat, o sigui que no és res nou, però continua creixent, no? Dèiem abans que Fajula deia que era exponencial, no? El tema del talent digital, doncs això obliga també a obrir nous espais. De fet, ja sabem, no? El conegut com a Hall Zero, que s'està preparant a Fira de Barcelona per obrir l'any 2027. A la presentació d'enguany del Mobile World Congress es deia que no podien esperar, no? a estrenar aquest nou espai de 60.000 metres quadrats que doncs, acabarà d'estendre el total de Fira de Barcelona als 300.000 metres quadrats i doncs, en aquest sentit, doncs, la capital catalana podrà acollir encara congressos més ambiciosos i poder fins i tot expandir més el Mobile World Congress. I sabeu que sempre us pregunto per pòdiums, per rànquings, no? Llavors, a veure, en aquest pòdium, quin és el top 5 de congressos a Catalunya? Abans avançàvem, no?, el tema de l'impacte, per exemple, del 4 Years for Now, doncs anem a veure el top 5. Alimentària, per exemple, és el congrés que més visitants aporta, 108.000 l'any passat, però el Mobile World Congress, òbviament, continua sent el congrés que més impacte econòmic aporta 101.000 assistents, veurem si supera l'alimentària, però dèiem els 540 milions previstos per enguany dupliquen, més que dupliquen, de fet, els 200 que genera alimentària. Després d'aquesta lluita per les dues primeres places trobem l'ICE, amb prop de 74.000 visitants i un impacte de 468 milions d'euros. En quarta posició, dèiem, està el 4 Years for Now, que se celebra simultàniament al Mobile i que genera el mateix impacte econòmic i anota uns 50.000 visitants. I finalment, cal mencionar potser un dels més oblidats, no, en aquest sentit per dates, que és el Seafood Expo Global, que és el congrés més important pel que fa a l'economia blava i que genera uns 156 milions d'euros i atreu unes 33.000 persones. En aquesta locomotora, no? O aquesta economia, o sigui, que funciona més sola, no? de treure congressos, de fet, sembla que funcioni sola, però darrere hi ha algunes entitats doncs, que estan captant, acollint i promovent encara que hi hagi més congressos a Catalunya. Totalment, i el gran nom és Fira de Barcelona. Vam assistir-hi a finals abans d'acabar l'any, de 2024, doncs, que explicaven que van tenir un rècord de facturació i activitat amb uns ingressos de 300 milions d'euros i un de rècord de 53 milions d'euros. Quants congressos atrauen? Organitzen 270, no? I són els que ha mencionat el Carlos 270 anuals. Sí, i llavors també, per exemple, me'n recordo que quan vam començar el podcast, que vam parlar molt d'un congrés que es va celebrar, però que en aquest cas la convenció anual de McDonald's va atraure 15.000 congressistes, treballadors de McDonald's, no? I també està traient nous negocis que cal tenir-ho en compte. Per tant, parlem de congressos privats o sigui, tancats o oberts, no? També, alguns també molt oberts a la premsa i, per exemple, el de McDonald's, que ens va costar també poder treure informació d'això. I això que anava a la Dua Lipa. Sí. També, que Déu-n'hi-do, no? I finalment destacar que des de Fira de Barcelona generen 35.000 llocs de treball entre directes i indirectes, no? I que està generant un impacte econòmic, n'hem dit moltíssims, però aquest també és clau, 4.500 milions d'euros anuals gràcies als 270 salons que organitzen. Amb aquestes píndoles informatives hem pogut veure doncs, aquest impacte del mobile o dels congressos a Catalunya. Anem a veure, però, quina és l'estratègia tecnològica, no?, que hi ha darrere, quin és l'impacte potser també doncs, o llegat que queda a Catalunya o fins i tot com ens podem preparar com a empreses o com a particulars per anar al Mobile World Congress i aprofitar-lo o a qualsevol altre d'aquests congressos que comentàvem. Gràcies, Carlos. Gràcies, Gemma. Gràcies a tu. Helena. Un plaer. I tenim amb nosaltres a la Gina Tost, experta en tecnologia, col·laboradora de Via Empresa, i que té una visió, en el fons, molt privilegiada perquè ha estat tant a la part de l'administració com a l'empresa privada i això doncs, en el joc de la tecnologia pot donar doncs, pistes, no? Més encertades de cap a on anem o aquest potencial de Catalunya en l'entorn tecnològic. Gina Tost va dirigir, va ser CEO i cofundadora de Ginap i va dirigir la filial europea de l'empresa de videojocs IGG. A més, va ser secretària de Polítiques Digitals a la Generalitat de Catalunya des del 8 de novembre del 2022 fins al setembre del 2024. Benvinguda. Moltes gràcies.
Gina, doncs has vist que hem parlat una mica amb aquestes píndoles, no, informatives d'aquest impacte del mobile a Catalunya, però tu potser ens puguis aportar més enllà de les xifres, quin és l'impacte del mobile a Catalunya? Jo crec que l'impacte es veu claríssimament precisament en totes les empreses catalanes que venen al mobile i que si no estigués a Catalunya no hi podrien anar, perquè seria agafar un vol, hotel, no? Amb tot el que comporta més les entrades que precisament no són barates i que a més tot el que passa al voltant del mobile, totes les festes, reunions, no? Tu intenta tancar, reservar una sala de reunions un mes o dos abans del Mobile World Congress al voltant de la fira és impossible, precisament perquè molt del negoci del mobile no passa dins de la fira, passa a porta tancada en hotels, en sales de reunions, en oficines, en festes, i que tenim el privilegi de tenir-ho al costat de casa. Diuen que és el veritable mobile, de fet. Sí, però queda molt lleig dir-ho, sobretot per la gent que organitza el mobile. I els que estan realment allà al seu stand, no? Sí, però s'ha d'estar. S'hi ha de ser perquè precisament moltes vegades és allà on fas el primer contacte per després fer aquesta reunió secreta en privat a porta tancada. Que se celebri aquest congrés a Catalunya, tecnològic, a més, et fa preguntar-te quin és el posicionament de Catalunya tecnològic, no? Si el nostre aparador tecnològic està realment a l'alçada d'aquest congrés. Home, jo crec que sí, però és que et diré més, si no estiguéssim a l'alçada no vindrien grans empreses de fora a fitxar la gent que s'està formant a Catalunya. Per tant, tu rasques a qualsevol gran empresa d'arreu del món i sempre hi ha un català que ha estudiat a la UPC, ha estudiat a l'Autònoma, ha estudiat al Tecnocampus, a la UBIC, a la Universitat de Girona o la de Lleida. Per què? Perquè aquí la gent té una molt bona educació que, a més, es forma, se segueix formant al llarg de la seva vida i després a vegades se'n va, o a vegades fins i tot es queda i les grans empreses venen aquí a obrir les filials. Obren les filials a part de perquè Barcelona té la gastronomia, les infraestructures i de més adequades, té un pou de talent brutal on fitxar aquests professionals. Has anat al mobile amb diferents barrets al llarg de la teva trajectòria. Llavors, per tant, pots acumular consells, no?, per de veritat aprofitar-lo i no només el mobile, en el fons, qualsevol altre congrés. Sí, jo ho dividiria en tres grans moments del mobile. Abans del mobile, durant el mobile i després del mobile, perquè s'han de fer diferents estratègies perquè et surti bé. Fantàstic, doncs som a temps encara. Vinga, va, abans del mobile, registrar-se aviat, importantíssim. No, perquè... Aquí hi ha una que ja no ho ha fet encara. Molt bé. Doncs mira, falta. Després, investigar i planificar, veure allà on són les empreses que tu vols, quina és l'entrada que et queda més a prop, on és el lavabo, els bars, les sales de reunions, no? Intentar fer aquesta feina prèvia. El networking previ, agregar la gent a LinkedIn, dir, ei, escolta, m'agradaria veure't, quedem, perquè si esperes durant el mobile a fer aquesta feina, les agendes ja estan plenes. Per tant, és una feina que l'has de fer abans d'aterrar al mobile. I l'última és preparar la teva presentació en anglès, curta, de 30 segons. Sé que és difícil perquè hi ha gent que fa coses molt complicades, però s'ha d'intentar exprimir al màxim el temps que tinguis allà. Targeta sí o no? Sí, perquè tot i que és una empresa tecnològica, els QRs a vegades no funcionen, allò, a l'airdrop falla més que una escopeta de fira, aleshores és molt millor a vegades anar amb una targeta senzilla que sigui pràctica i ja està. I si no, doncs t'agregues en el WhatsApp en el moment. Però sí que és veritat que encara es fan servir les targetes. Som digitals, però encara no tant. Encara no tant. I quan ja hem arribat? Quan hem arribat, aprofitar l'aplicació oficial. Sembla una tonteria, és una aplicació que fa servir 4 dies l'any, però és molt útil pel mapa, per l'agenda, per les notificacions, per saber què està passant en aquell moment. Imprescindible. Prioritzar el temps. És molt fàcil veure una pantalleta o un gadget que t'agrada i perdre-hi la tarda. Per tant... Sí, és que l'efecte uau és molt perillós. Clar, escolta, he vist a no sé on, he llegit que hi ha un robot que fa no sé què, vaig a buscar-lo. No, prioritza. És aquest robot imprescindible? Tens realment aquest temps perquè has de calcular que les distàncies no són curtes. A vegades d'anar del hall 6 al 8, dius, bé, són 2 halls. Trigues 10 minuts d'anada i de tornada. Més el que suposa, no? Tot el que més la gent que t'has trobat pel camí. Sí, més tots els 10 minuts que has caminat durant el dia anterior i els que et queden per caminar. Amb moqueta.
que no et quedis només als stands. A vegades passen coses més enllà del mobile i és interessant també, no?, veure doncs, el que passa, per exemple, als escenaris amb les keynotes o fins i tot ara que hi ha el Talent Arena a Montjuïc, que no està a la Fira de Gran Via Hospitalet, per tant, t'hauràs de desplaçar sí o sí. El networking continu, no parar de conèixer gent, agregar-los al LinkedIn, treure el contacte, enviar un correu electrònic imprescindible. Important, anar a la zona de startups, perquè sí que és veritat que LG, Samsung, Huawei, Nokia són molt llamineres, però a vegades la veritable innovació està passant en els stands que són allò, dues canyes i una corda, perquè es presenten innovacions tecnològiques que ja voldrien moltes grans empreses, a vegades del sector salut, del sector finances, hi ha coses increïbles. I a més, tenen molta, o mostren molta més accessibilitat, no? Sí, i tenen moltes ganes d'explicar el que fan a tothom que passa per allà. Per tant, cap vergonya. I jo crec que aquest és un tip extra, és sabates còmodes i roba còmoda. És a dir, s'ha d'anar bé, perquè al final... Per poder anar fins i tot embarassada, no? Sí, jo vaig anar de 7 mesos, I va ser una experiència interessant. Però roba còmoda, encara que no estiguis embarassada i encara que siguis atlètic i de més, res de talons, res de sabates dures, apretades, encara que siguin molt elegants, fer servir bambes. Perquè les sabates no siguin el motiu per frenar doncs, aquest networking o poder fer 10 minuts més. No? Exacte, sí. I no haver de fer cara de patiment a totes les reunions on et presentes. Clar, llavors ve el després, perquè te'n vas amb una agenda plena de contactes, te'n vas amb una mica de ressaca, i no me'n refereixo a l'alcohol, sinó emocional i inspiracional de tot el que has vist. Exacte, sí. De tantes llumetes i sorolls. Què fem després? Clar, aleshores és correus de seguiment, escolta, a la nostra reunió vam acordar que faríem no sé què, doncs continuar aquest fil, estirar, si s'ha de fer una visita a les oficines, si s'ha qualsevol cosa, seguir després del mobile, analitzar i implementar, potser és vigent de la teva competència que fa coses que a tu t'interessen i que hauries d'implementar, doncs és el moment, no?, en el moment que estàs fresc per intentar millorar la teva productivitat o la teva manera de fer en el teu petit hortet. I l'últim és que mantinguis el contacte viu a la xarxa. És a dir, que els agreguis al LinkedIn, a les xarxes socials que tu facis servir, no?, que es noti que hi ha un interès i que segueixes actiu en aquest món laboral, que al final no dura 4 dies a l'any, que dura 365 i que no s'ha de perdre. Clar, és important aquests consells perquè penso que a vegades ens reservem 3 dies, 2, 4, no crec que molta gent vagi els 4 dies, però 2, 3 dies et reserves a l'agenda per anar al mobile, però és que has de reservar molt més, perquè tota aquesta feina prèvia és important i la de després també. Anar directament sense haver-te preparat res és menysprear potser el que tens davant. És potser no saber on vas, perquè ja et dic, les agendes es tanquen mesos abans, setmanes abans, i per tant, si tu et vols veure amb algú, ho has de planificar amb molta antelació, perquè en aquesta persona ja li arriben altres correus per intentar tancar agenda. Hi ha eines online precisament per tancar calendaris de reunions, per veure amb quins forats tens disponibles i poder agendar d'una manera molt més fàcil. Aquestes eines, home, potser el dia que estem avui és una mica just, però, escolta, més val ara que mai. Sí, no, i en el fons, potser a menor escala, però que és aplicable a qualsevol altre congrés. Sí, el que passa que la magnitud del mobile és tan gran que si no fas això és molt més fàcil que et perdis i que te'n vagis a veure robots i ulleres de realitat virtual. Exacte. I que acabis amb experiències immersives i això, no? Un efecte uau i ja està. Sí. Hem repassat aquests consells per aprofitar bé el mobile, però també, ja que et tenim aquí, no? I venim, i parlarem molt de tecnologia durant aquest mes, anem a veure també quines estratègies digitals poden utilitzar les empreses, poden tenir presents les empreses aquest any, aquest 2025, tenint en compte el moment tecnològic actual. 2025 és un any de canvi radical i ara mateix qui no faci els deures es quedarà fora. Queda una mica dur, no?, i apocalíptic, dir-ho d'aquesta manera, però sí que és veritat que ho hem vist que el 2024 han sortit un munt d'eines d'intel·ligència artificial que s'han aplicat precisament a l'entorn més empresarial, i ara mateix arriba també la resta de planificació del AI Act, que és la legislació europea d'intel·ligència artificial. Aleshores, s'estan com col·locant les peces al taulell. Per tant, si tu no arribes amb la teva figureta, el teu peó, no tindràs joc a la partida. Per tant, porto 5
punts molt clau i molt directes. El primer és aquesta adaptació a la intel·ligència artificial, que es fa bàsicament en analitzar el teu dia a dia en microtasques per veure quines d'aquestes coses es poden automatitzar, però a la vegada formant. És a dir, és important la formació en la intel·ligència artificial perquè no és perfecta les eines que tenim i necessita la mirada humana. Però quan dius aquesta formació, et refereixes a formació per utilitzar-la o formació per entendre el funcionament que hi ha darrere? Per tot. És important saber com funciona per saber per què t'està donant aquesta solució. I és important fer-la servir per saber-li, preguntar o repreguntar o veure tots aquests petits tweaks que tens per intentar... Et pots refiar del resultat o no? Clar, a vegades a mi em fa molta ràbia quan veig gent preguntar-li coses a ChatGPT que agafen el primer que els dona i vinga, això és el correcte. I no es dediquen a comprovar que realment allò que ens ha donat no és una al·lucinació d'una intel·ligència artificial, perquè recordem que no són intel·ligents, que repeteixen com un llorito, que diuen pel qual se'ls ha entrenat, i si aquesta informació no és correcta, la informació que t'estan servint tampoc ho serà. Clar. O com responen al mateix, al final ara ens trobem amb tantes empreses que la seva comunicació a xarxes té exactament el mateix to. Sí, bueno, és que ho veiem, no? Veiem. Que no... Manca formació. És la diferència entre ser fotògraf i fer fotografies. Tu i jo podem tenir la mateixa càmera, però l'ull i el que apreta aquella fotografia és el que farà la diferència entre un bon resultat o un resultat mediocre. Molt bona. Perfecte, agafem aquest consell. La segona, la ciberseguretat. La guerra és i serà digital. I, per tant, ara mateix hi ha molts diners en joc, hi ha molta informació en joc i qualsevol empresa és trinxera. I, per tant, formar les persones, una altra vegada formar, a les persones en tenir aquest ull per investigar, per identificar aquells correus maliciosos, aquells enllaços que no són correctes, per el millor firewall que tinguis, no servirà de res si després tens persones que no tenen aquesta cura a l'hora de tractar amb informació sensible. Per tant, aquesta és a més escalable a totes les persones de l'empresa. A totes les persones, sí, és que és indispensable. De fet, vaig escriure pel Diari Empresa que el més rellevant, precisament, és el forat més dèbil és sempre l'humà, no el tecnològic. El tecnològic el tenim cobert, però és per allà per on entren, perquè som imperfectes. La tercera és l'estratègia en sostenibilitat tecnològica. Som molt conscients del paperless de les oficines dels anys 90 i ara hem de ser una mica també conscients de l'eco-friendly de l'any 2025, que és que com gastem menys aigua, com gastem menys electricitat en els nostres processos productius. I això vol dir també, per exemple, data centers que siguin dintre de tot de l'oxímoron que podria ser un data center sostenible. És a dir, ser conscient del consum que fa tota la nostra activitat i com la podem optimitzar per no carregar-nos el planeta, perquè és que si no, si seguim creixent en aquest nivell tan capitalista i mesurant les coses només en l'impacte econòmic i no tant també en el benestar del nostre entorn, acabarem sent cendra. I per tant, tot el que puguem millorar en aquesta sostenibilitat i mirada ecològica, doncs ens juga a favor. Fantàstic, agafem el tercer. La quarta és l'analítica avançada i el Big Data. No es prenen decisions només per l'experiència, sinó que es prenen decisions en base a les dades. I, per tant, poder marcar uns objectius, quantificar-los i prendre decisions en aquest aspecte ens ajudarà molt més a marcar l'estratègia de futur del 26, 27, 28. I, a més, hi ha eines d'intel·ligència artificial que ens ajuden precisament a recollir aquestes dades, no? I a formar-nos una mica d'idea sense haver d'estar moltes hores... Sense ser un data analyst. Exacte. I l'última és la cultura de la innovació i la formació contínua. Segueixo dient, formem-nos, formació, i que la cultura de la innovació no només la porti al Departament d'Innovació. És a dir, està coordinat potser pel Departament d'Innovació, però la innovació ha de ser a tots els nivells, per tots els col·lectius, no només el tecnològic. Està vist que els caps i mànagers que més
treballen en les petites tasques més mundanes del dia a dia, que no només estan tancats a les sales de reunions, sinó que també baixen al fang, són els que acaben innovant molt més perquè veuen precisament totes aquelles mancances o faltes o millores i allà on es pot invertir i precisament millorar la productivitat d'una empresa. Per tant, vinga, tots a baixar el fang. Home, hi ha deures, Hi ha deures. A més, està bé perquè has baixat molt el fang, realment. Els has dit molt concrets. Penso que per qualsevol empresa, que tingui més o menys fets els deures, no? Podria posar-se per aquest any 2 o 3 d'aquests els podria assolir. Sí, jo crec que si en fa 2 ja es pot sentir orgullós. Ara et voldria fer algunes preguntes breus. Bé, la pregunta no serà breu, sinó serà la resposta. Val. També sobre aquesta temàtica. Llavors, hi ha qui diu, no?, que som els que preparem els cafès del mobile, o no hauríem de ser els que preparem els cafès al mobile. Som els que preparem els cafès del mobile o som més? Jo crec que som més. Sí que preparem cafès al mobile, però també fem moltes altres coses al mobile i si no, no vindrien les grans empreses aquí a robar-nos el talent. Què aportem nosaltres al Mobile World Congress? Nosaltres tenim una mirada de l'ecosistema digital molt ampli, és a dir, no som bons només amb intel·ligència artificial o només amb health, no. Tenim una mirada i un teixit empresarial de diferents sectors molt potent, molt petit, molt àgil, que fa que acabem adquirint un coneixement molt rellevant per moltes grans empreses. I què ens aporta el Mobile World Congress a nosaltres? Que passa tot al costat de casa, no hem d'agafar un avió. Escolta, podem estar al matí al mobile i a la tarda a casa amb els nostres fills i la nostra família. A Catalunya, quina és la tecnologia més potent que tenim o la que tenim més treballada? Totes. És que no som bons. Evidentment, el sector salut és molt potent, però sí que és veritat que van sortint moltíssimes. Jo crec que el més potent que tenim precisament és aquesta multimirada i aquest talent, aquest pool de talent que precisament per això aquest any es fa el Talent Arena. Una tecnologia que estigui sobrevalorada? La intel·ligència artificial, que ni és intel·ligent ni és artificial. A dia d'avui hi ha alguna cosa, però és molt residual. Una empresa tecnològica catalana per treure pit? És impossible dir-ne una. Impossible. Perquè tenim coses superespecífiques, per exemple, amb la quàntica, com LuxQuanta o Kilimanjaro. Tenim empreses com Mimark Diagnòstics, Holistic, Incapto, Factorial, Trioteca, tenim l'Ideal, que és un cine d'experiències, i després tenim grans empreses com Bonpreu o Isdin. Jo crec que precisament aquesta gran mirada fa que el teixit empresarial sigui molt ric. Quins deures ha de fer el nostre teixit empresarial tecnològic? El primer i més important és la formació contínua, és a dir, no s'hi val sortir de la universitat i dir jo ja ho sé tot, o aconseguir una feina de mànager i dir ja està, ja he aconseguit el meu somni, sinó anar-te formant perquè el món va canviant molt ràpid i necessitem gent que aprengui i tingui la mirada de com funciona la tecnologia per poder-la millorar i aplicar en el seu dia a dia. Aquesta és la imprescindible. I la segona és no creure's tot el que passa a nivell tecnològic, que hi ha molt de màrqueting. Sí, és veritat. Sí, es sobrevaloren, no? De fet, tecnologies, processos o aplicacions, eines. Sí. Ja us dic, la intel·ligència artificial no fa la feina, fa la tasca. Et pot fer una tasca, però tu seguiràs fent la feina. I com nosaltres som els que seguirem fent la feina, continuarem fent la feina, necessitem aquest coneixement i fins i tot necessitem filosofia. A nosaltres ens agrada acabar el podcast amb una miqueta de filosofia i li passem el repte a l'Ariadna Romans, que és col·laboradora de Via Empresa, politòloga, filòsofa, i ens ha trobat una cita filosòfica per acabar aquest podcast. Doncs la truquem. Hola, Ariadna, com estàs? Què ens portes avui? Hola, Helena. Doncs avui la frase que us porto és una frase d'Albert Einstein que diu: l'esperit humà ha de prevaldre sobre la tecnologia. I em fa molta gràcia, em sembla molt interessant que Albert Einstein, que no va viure de la nostra revolució tecnològica, que segurament no tenia ni la més remota idea del que era un ordinador, ja afirmés per les dècades que vindran com sempre en totes les innovacions, en totes les tecnologies, en totes les coses que anem, diguéssim, creant de nou als éssers humans,
hem de tenir en compte que l'esperit humà és el que va per davant. I penso que en un moment com l'actual, en què veiem aquests tecnogoverns, aquestes dinàmiques megalòmanes d'alguns grans inventors, com hem de tenir més clar que mai i hem de retornar a clàssics com Albert Einstein per recordar que, efectivament, és sempre la humanitat el que ha d'anar per davant de qualsevol altra cosa quan estem progressant tecnològicament. Podríem dir que estem d'acord amb Albert Einstein? Sí, estic bastant d'acord amb Albert Einstein. Amb altres coses podríem discutir, però amb això crec que és de veritat. De fet, l'exemple més clar és la intel·ligència artificial, que ho hem dit, l'última milla ha de ser humana. No la podem deixar només en mans de la tecnologia, perquè si no, a vegades al·lucina. Aquesta tecnologia a vegades no és perfecta i a vegades no té en compte totes aquestes petites idiosincràcies que tenim els humans dins de la nostra ànima. Dins de tot el científic que podria ser jo o l'Albert Einstein, però sí que és veritat que a vegades hi ha aquest olfacte que una màquina no té. Doncs esperem que amb aquests tips i consells i amb també les píndoles informatives que ens han ofert el Carlos i la Gemma puguem aportar més coneixement i també més olfacte al nostre oient i lector de Via Empresa perquè pugui aprofitar molt bé aquest mobile i la resta de congressos que hi ha a Catalunya. Moltes gràcies, Gina. Gràcies a tu, Helena. I fins aquí el podcast de Via Empresa, un podcast amb el qual volem que directius, directives, empresaris i totes aquelles persones vinculades al teixit productiu català porteu l'empresa al dia. Fins la propera!